el mètode de l'autocàs. Avui iniciem una nova sèrie de vídeos i veurem una eina per veure diferents perfils de persones, diferents maneres de funcionar, diferents maneres de llegir la realitat, perquè això ens ajuda a entendre que no tothom és com nosaltres. I aquesta cosa que pot ser tan òbvia, en general pot passar molt desapercebuda. I això fa que moltes vegades els equips, les empreses, els col·lectius, les persones no ens puguem comunicar de manera efectiva simplement perquè un veu un ou i l'altre veu una castanya. En la mesura en què som capaços d'entendre que quan nosaltres estem veient un ou, una altra persona està veient una castanya, això ens podrà ajudar a trobar la manera de que cadascú veiem alguna cosa que s'assembli més a alguna cosa que deu estar al mig entre un ou i una castanya. Per tant, el que farem és presentar un model, que són les preferències del cervell de 6 Seconds, que dibuixa 3 línies. Una línia és quin tipus d'informació tendim a agafar, una altra línia és com tendim a decidir i una altra línia és què tendeix a motivar-nos. Veurem que en funció d'on ens col·loquem en cada un d'aquests 3 eixos poden aparèixer fins a 8 perfils de persones que funcionen de manera arquetípicament diferent. I això ho anirem veient vídeo a vídeo.